El rugbi és un esport no gaire generalitzat a casa nostra, però que cada vegada practiquen més persones i que s'ha anat estenent entre el col·lectiu femení. A Tarragona ja fa 25 anys que es va crear el Club de Rugbi i des de llavors ha estat treballant per promoure aquest esport al territori. A més, recentment s'han creat al camp dos nous equips femenins de rugbi, el de la Universitat Rovira i Virgili i un altre amb esportistes de Reus i Valls. Avui coneixeran com viuen les jugadores aquest esport que continua sent força desconegut a les nostres comarques. Quan pronunciem la paraula rugbi l'associem a un esport d'homes. Doncs a poc les dones han anat guanyant el seu propi espai dins aquest món. En l'actualitat existeixen més de 200 clubs a nivell estatal i una lliga semblant a la del rugbi masculí. El cas del Club de Rugbi Tarragona va ser fundat el 1986 i des del moment no ha parat de treballar per promoure aquest esport a les comarques tarragonines. Actualment, el club disposa d'equips de totes les categories, exceptuant la juvenil. L'únic equip femení és el sènior i es va crear fa 3 temporades. Coneixem algunes de les seves jugadores. Fa 10 anys que jugo a rugbi. Vaig començar quan estava a la universitat, a Barcelona, i vaig començar a jugar amb un equip de Barcelona, a l'Hospitalet. Llavors, fa 3 anys, més o menys, que ja feia temps que havia acabat d'estudiar i tot això, vam intentar començar a muntar un equip aquí a Tarragona i, bueno, a poc, costa molt, però bé, ara mateix no puc jugar perquè em vaig lesionar amb la selecció catalana, però dintre poc ja podré tornar a jugar. Vaig anar a estudiar INEF a Lleida, allí vaig agafar l'assignatura de rugbi. Llavors, quan vaig acabar, soc de Reus, vaig venir a Reus i sabia de l'equip de Tarragona i vaig començar a jugar aquí a Tarragona. Com molta gent pensa, el rugbi està associat a un esport violent. Es tracta d'un esport de contacte on has d'estar físicament preparat. Un dels seus valors és el respecte cap a l'àrbitre i les seves companyes. És un esport poc conegut i que encara té molts estigmes de violència i de duresa que, sense ser un esport de contacte, doncs tampoc no té aquestes conseqüències tan negatives. És un esport de companyerisme, és un esport que fa unió amb la gent. Personalment penso que altres esports, per exemple el futbol, és molt més agressiu, ja que a l'àrbitre tothom li pot dir coses o l'insulta, i aquí al rugbi únicament el capità és qui té permís per parlar amb l'àrbitre, y siempre desde el respeto, siempre desde el señor. Sí, tanto al árbitro como a sus compañeras o rivales se les debe de tener lo primero que se fomenta es el hecho de el respeto. Tal vez este deporte los diferencie del fútbol y de cualquier otro deporte en el hecho del respeto. El rugbi com a esport ja és poc conegut i valorat al nostre territori, el femení encara ho té més complicat. Pel moment, l'equip femení de Tarragona, amb les jugadores justes, està competint a la Lliga de Catalunya, on només estan federats 7 equips. D'altra banda, a Tarragona s'ha creat enguany un equip femení a la Universitat Rovira i Virgili i un altre amb jugadores de Reus i Valls, que pel moment estan començant a entrenar per agafar rodatge. Aquí és poc conegut perquè, en principi, per tema tradicional. O sigui, els països anglosaxons i a França tenen més tradició. Aquí s'està començant a posar i encara estem una miqueta lluny d'aquests països, tant del Cono Sur com d'Europa. El femení encara és una secció difícil de tirar endavant. És així, la realitat, esperem que hi hagi més, però també amb el masculí tampoc no hi ha una gran quantitat d'equips. Hi ha equips, però tampoc no és com el futbol, que n'hi ha a cada barri en té un. Jo crec que més que res és la falta de coneixença de l'esport, perquè una cosa que no es coneix sempre crea uns estereotips falsos que no són veritat, i sobretot els pares i les mares que no deixen jugar als nens i a les nenes, doncs suposo que no tindrien tants prejudicis, perquè nosaltres hem fet molta promoció a les escoles i els nens estan superencantats quan hi anem, però clar, després arriben a casa i diuen: mama, papa, vull jugar a rugbi. I ells diuen: no, que et faràs mal. Però realment és perquè no ho coneixen, no ho han vist. Clar, tothom vol jugar a futbol perquè tothom ho ha vist per la tele, però el rugbi jo crec que fins que no hi hagi una miqueta més de compromís dels mitjans de comunicació seguirà sent un esport minoritari. Nosaltres a Lleida estem igual que aquí a Tarragona, perquè aquest any encara hem pogut fer equip, l'any passat no vam poder fer-lo perquè tampoc no eren prou noies, i estem igual. Anem recaptant noies, nosaltres en tenim ara moltes de l'INEF, que estan fent la carrera allí, més viejas glòries que portem allà temps jugant, però bueno, anem allí, estem allí. De moment l'equip bé, molt bé, som 18 i 9 fitxes. Com a tradició a tots els esports, quan arriba el cap de setmana es juga el partit. L'equip femení de Tarragona rep el Lleida a casa. Els equips juguen en modalitat 12 contra 12 en 2 temps de 40 minuts. L'objectiu és que l'equip que té la pilota la porti a la línia de fons del camp contrari, la línia de marca de l'altre equip. El Lleida va guanyar el partit.
Valoració del partit positiva, perquè hem guanyat, no, contentes, però bueno, anar millorant. No ha estat un partit que per tot ha estat bé, s'han fet coses noves, la gent està agafant una mica més de confiança en el seu propi joc i bueno, ens falta una mica més de maduresa i tenir inclús canvis. Hem tingut algunes baixes de dos lesionades, amb el qual clar, jugues amb menys, ja també psíquicament també et dona temes avall, sobretot som dos menys, estem perdent. Bueno, en principi ens faltarà més gent i tirem endavant segur aquest any que ve i l'altre. I quan acaba el partit, arriba el tercer temps. Una forma de conèixer, no? Intercanviar opinions, jugades i d'anar coneixent a la gent. També l'àrbitre forma part del tercer temps i la gent que ha vingut a veure el partit. És acabar-ho com en una festa. I és una manera com de dir al camp, hem estat rivals però fora no, i saber separar les dues coses, que una cosa és la competició i l'altra és fora del camp, que tothom pot estar tranquil i pot ser amic i pot xerrar amb l'altre, parlar del partit. Com que jugues sempre amb els mateixos equips ja els coneixes a tots. Llavors ja és una miqueteta, la meitat de Tarragona, per exemple, hi ha 2 o 3 jugadores que estan jugant a Lleida. Abans, vull dir, està guai perquè així et tornes a trobar i... Bueno, jo crec que és el millor que hi ha, el tercer temps. Després del partit, la cerveseta i un pica-pica. El rugbi, practicat per dones, està en constant evolució i dia rere dia es treballa la seva pròpia personalitat. Després de molts anys, tots els equips lluiten perquè aquest esport, cada vegada més, tingui més capes socials involucrades i puguin d'aquesta manera donar-se a conèixer com a esport col·lectiu. I és que quan una persona agafa una pilota de rugbi i entén els valors que hi ha al darrere, és difícil que la deixi anar. Que ho vingui a provar i s'enganxa segur. Això és un esport que t'enganxa i que realment dona ganes de seguir. Aquí a Tarragona, doncs, a poc hi ha 3 clubs i s'intenta potenciar. I bueno, jo crec que tothom que prova una pilota de rugbi no sap deixar-la.